nostre propòsit és millorar el transport públic de la ciutat des d'una perspectiva sostenible i sobretot sense hipotecar el futur econòmic de la mateixa ciutat. En base a això proposem alternatives com la creació d'unes línies de metrobús que milloren aquesta connexió amb el Grau i la platja i que també acosten el transport públic als polígons industrials. Per altra banda, amb la línia de l'urbà tenim diverses propostes de millora, com, per exemple, la substitució d'eixos autobusos que, en veritat, són excessivament contaminants per uns autobusos elèctrics més venuts i que s'adapten també a la fesomia urbana de Gandia. Per altra banda, ampliar també les línies de l'urbà a barris dispersos com Marenys, de Rafelcall, Venècia, Marxuquera. També millorar la freqüència de pas de l'urbà. Són mesures assumibles que no comporten un augment del cost econòmic que ens hipoteca i, per tant, que millorarien el transport públic des de la nostra perspectiva. Però sobretot jo crec que la qüestió del tramvia ens pot servir per a connectar amb l'assignatura pendent que tenim a la nostra ciutat. Des del bloc Verds Iniciativa pensem que aquesta assignatura pendent és la democràcia participativa. En aquest sentit, proposem la celebració de consulta popular per a que els veïns decidisquen com volen que siga la seva ciutat. I el tramvia és la gran oportunitat per a aprofundir decididament i en la democràcia participativa en què els veïns decidisquen allò que els afecta. Està en la Carta de Participació Ciutadana, està en un racó. Tot és gastar-se diners amb opinòmetres, amb una sèrie, ara en campanya haureu sentit que proposen referèndums i tal, altres partits que estan en el govern, però des del bloc ho tenim clar, ens ho creiem. La democràcia participativa s'ha de concretar, primer que res, amb un referèndum, una consulta popular sobre el tramvia. Si els gandians no volem aquest transport perquè ens hipoteca econòmicament el futur de la ciutat, o si la majoria de ciutadans el volgueren, això s'ha de resoldre per mitjà d'una consulta popular que evidentment proposarem quan arribem al govern de la ciutat.